Nosaltres defensem una recaptació d'impostos, és a dir, cobrament de taxes i preus públics basades en criteris de progressivitat, justícia social, cura del medi ambient i solidaritat. Dit això, començarem a parlar una mica, com que no vam poder-ho fer el ple passat, doncs entrarem una mica més en detall en tots els l'IBI, el cadastre, tot una mica més. Vale? Parlarem de l'IBI i és que aquest és un impost que ha generat malestar les darreres setmanes a Olot. I fins i tot alguns ens han obligat a rebaixar les expectatives que teníem recaptatòries. Aquest és un impost progressiu, que grava la propietat. I el paguen només aquelles persones que disposen d'una propietat. Per tant, és dels impostos que tenim el més progressiu, perquè el paga aquell que té una propietat més gran vers aquell que la té més petita. Vale? Llavors tenim, en aquest cas, hi ha diferents bonificacions i ajudes. Nosaltres aquí en aquest vam presentar en les al·legacions que aquestes bonificacions s'ampliessin també a les persones que estan empadronades a un habitatge, que estan desocupades a l'atur o que cobren prestacions o salaris inferiors al salari mínim interprofessional, se poguessin acollir alguna bonificació o alguna ajuda, ja que no només estigués condicionada a persones de famílies monoparentals, a famílies numeroses, sinó que ja també incorporessin aquest tipus de col·lectius. També vam proposar una revisió del cadastre. Tenim que vam fer l'última revisió, si no m'equivoco, el 2016, ja fa 14 anys. 2006, perdó, fa 14 anys. Clar, sabem que experts diuen i recomanen de poder fer revisions cada 10 anys per tenir sempre uns valors més ajustats. Doncs en aquest cas també vam proposar-ho i serà tingut en compte a veure si podem tenir aquestes revisions i establir, si més no, una periodicitat. Sabem que és complicat, que té uns costos, però no estaria de més. Després portem reclamant ja fa molts anys el recàrrec del 50% de l'IBI als pisos buits. Fa 4 anys que estem aquí, 4 anys que ho hem reclamat. Sempre se'ns havia dit de que no hi havia reglament estatal, que no es podia fer, que ningú més ho feia, i aquest any hi és a les ordenances fiscals i es portarà a terme. Hem perdut 4 anys, perquè si haguéssim començat, per exemple, quan nosaltres vam fer la primera proposta, ja faria 2 anys que cobraríem aquest recàrrec, perquè ja faria 2 anys que hauríem demostrat que els pisos són buits, perquè han de tenir una antiguitat de 2 anys per poder demostrar que un pis és buit. Per tant, ja faria 2 anys que podríem estar cobrant aquest recàrrec. Després també hem proposat la creació de la taxa de verificació de pisos buits. En aquest cas sabem que té un cost demostrar que un pis és buit, que moltes vegades se'ns havia dit que necessitàvem d'un tècnic, que aquest tècnic tenia un cost. Doncs que aquest cost, a través d'una taxa, es cobrés a la persona de l'habitatge buit i així el sou de la persona que estaria fent aquesta tasca pogués quedar cobert i poguéssim anar demostrant pisos buits a banda de poder cobrar el recàrrec a l'IBI, després també fer incentius per posar-los a la borsa de lloguer d'habitatges. Entrant en l'IAE, l'impost que paguen aquelles empreses que facturen més d'un milió d'euros, aquí nosaltres ens alegrem que hagin tret la bonificació que es podien acollir aquelles empreses que milloressin les condicions laborals dels treballadors. És a dir, penalitzàvem aquelles empreses, es premiava aquelles empreses que farien el que seria normal, millorar les condicions i la qualitat del lloc de treball dels seus treballadors. Ens n'alegrem que ja no hi sigui, sempre que es van acollir cap empresa, però bé, també que hi hagués una partida destinada a felicitar les empreses per millorar les condicions laborals, doncs una mica redundant. Respecte aquí volem recordar una proposta, perquè com hem dit fem propostes, que vam proposar ja fa 2 anys i que es va portar a terme, que era la revisió dels epígrafs de les empreses. Això ja han estat treballant, ho han mirat i ha donat un rendiment a l'Ajuntament. S'ha descobert que determinades empreses no complien i això ha generat nous ingressos a l'Ajuntament que seran consolidats, és a dir, que any rere any els anirem tinguent aquests nous ingressos. Per tant, a vegades aquí nosaltres ens plantegem que no cal potser apujar sempre els impostos, sinó que és bo tenir un bon sistema d'inspecció i revisió perquè aquells impostos que tenim doncs es paguin o s'apliquin de forma correcta. I amb això és on hem proposat la creació d'una plaça o de lloc de treball d'un inspector perquè es dediqués únicament i exclusivament a fer aquesta tasca.
de mirar que els impostos, les taxes, es paguin de forma correcta. Després també hem entrat dins els vehicles, les bonificacions que es fan del 95% o de la totalitat als vehicles històrics de més de 40 anys o els de menys de 40, fins, bueno, de 40-25. Si ara estem amb la contaminació dels vehicles que contaminen, etc., els vehicles més antics, doncs nosaltres els estem bonificant. I també hi ha la qüestió econòmica. Normalment qui té un vehicle antic és aquell propietari que té capacitat econòmica. Per tant, hem proposat també de revisar, bàsicament més que revisar, de treure aquestes bonificacions. Ens ha sorprès la taxa de clavegram, que de la diferència entre l'industrial amb el domèstic sigui només de 0,002 cèntims. Veient l'ús que en fa un i un altre, creiem que potser hauríem d'augmentar en aquest cas la taxa d'ús industrial. També és una proposta que ja estava a les al·legacions. Pel que fa a la taxa d'ocupació de la via pública, que hem vist que aquest any porten, també nosaltres dèiem que es pagava unes taxes més barates, doncs hem vist que han creat com dues zones i que es diferenciarà, i una zona serà més cara i les altres mantindran les mateixes. Ja està bé, però considerant que encara podrien ser una mica més altes, perquè el que no pot ser és que surti més barat ocupar l'espai públic que no ocupar un local comercial al costat i que sigui tancat. Que llavors ens queixem de que tenim locals comercials buits, però la gent els surt més a compte ocupar el carrer pagant una petita taxa que no llogar l'edifici del costat. Davant d'això hem proposat una tercera modalitat de creació de taxa d'ocupació de la via pública i és per al venedor local. Aquell que no necessita tenir un espai tan gran, sinó que un simple espai davant del seu establiment per oferir el producte que ven, però seria més de tot de producte local, petits, ocupant mig metre o una mica més, això llavors els tècnics ja ho mirarien, però amb la seva taxa pròpia i això generaria un nou ingrés. Després ja entrem dins la taxa de recollida d'escombraries, aquesta. Inicialment es volia pujar un 14, ara s'ha quedat amb un 4. Aquest 4, segons ens han dit, només cobrirà les despeses estructurals que sempre hi anaven incorporades a través d'una modificació de crèdit que fèiem per acabar d'ajustar el pressupost. Això què ens porta? A que queda anul·lat el nou model de recollida selectiva que volíem tirar endavant. Clar, aquí hem volgut potser un any o dos voler fer la compra de tots els contenidors. No sé qui s'ha arribat a plantejar si os hagués començat abans a comprar contenidors i fer-los a poc i no haver de fer aquest increment tan alt. Perquè, esclar, ara tindrem que tots els municipis veïns potser sí que entraran dins això i Olot quedarem enrere. No entrarem dins el canvi de model. I ha sabut que la taxa d'escombraries no baixarà, perquè el preu d'entrada a l'abocador cada vegada serà més alt. O això ens conscienciem i comencem a generar menys i comencem a entrar menys, amb el qual després potser sí que baixem, però si continuem produint, per més que introduïm un nou model, el problema és el quilo de merda que entrem a l'abocador. I això, per més que contenidors que porta a porta, que nou sistema, hem d'arribar al residu zero, a no produir. Si no produïm, no entrem porqueria a l'abocador. Si no entrem porqueria a l'abocador, no tindrem les taxes tan altes. Aquí és una altra proposta que hem fet nosaltres, que era apujar la taxa de recollida d'escombraries als habitatges d'ús turístic de la ciutat. En aquest cas, no sé si la tindran en consideració, però seria a tenir en compte, perquè aquests habitatges només venen si produeixen aquest residu, doncs que paguin, a més, un increment. Finalment, no podem deixar d'insistir a tirar endavant la tarificació social progressiva. La vam tenir a les mans quasi el mandat passat, però uns desacords amb Esquerra no van deixar-la tirant endavant. No sé si ara, en aquest cas, aquest any, ens hi podem tornar a posar i a veure si podem tenir escoles bressol, escola de música o escola d'expressió amb tarificació progressiva. I això són alguns exemples i propostes per obtenir diferents ingressos i reactivar l'economia local. I finalment nosaltres, com sempre ja saben, defensem una fiscalitat municipal justa i progressiva i em sap greu, però votarem en contra.